Un nou estudi liderat per l'investigador de l'Observatori de l'Ebre, Joan Miquel Torta, ha estat publicat recentment a la revista científica Space Weather. L'estudi de Miquel Torta i coautors revela com mitjançant campanyes de mesura de la conductivitat del terreny es poden millorar les prediccions sobre la vulnerabilitat de la xarxa elèctrica d'alta tensió enfront de les erupcions solars que poden induir forts corrents elèctrics en aquestes línies i els seus transformadors. Els autors van dur a terme una prospecció magnetotelúrica al voltant d'una subestació situada a banda allò prop de la central nuclear. El propi Joan Miquel Torta ens explica el ressò que ha tingut aquesta notícia i la importància d'aquest estudi. Fer-vos ressò d'un treball que hem publicat a una revista de cert prestigi de la Unió de Geofísica Americana, l'American Geophysical Union. La revista es diu Space Weather, que significa meteorologia espacial, i el bo és que un cop publicat l'article, aquesta associació americana l'ha triat per a promocionar-lo a través del seu butlletí de notícies, que se'n diu EOS, és el butlletí de notícies de l'American Geophysical Union, i on allà seleccionen els que ells consideren articles rellevants i que convé que tinguin encara més difusió, que arribi al públic en general. L'article descriu, com en aquest pòster que tenim aquí al costat d'una comunicació sobre el mateix treball que vam enviar fa relativament poc a un congrés, es tracta de destacar la importància de la impedància del terreny, de la conductivitat del terra, a l'hora de determinar, per poder modelar el que s'anomenen corrents geomagnèticament induïts a les xarxes de transport elèctric d'alta tensió. Aquests corrents induïts són producte de les variacions del camp magnètic de la Terra produïdes per les tempestes solars. Degut a la llei d'inducció de Faraday, com que aquests corrents són variables en el temps, indueixen a la vegada corrents als conductors terrestres, i en aquest cas les xarxes de transport elèctric que comuniquen al Terra a través dels neutres dels seus transformadors. Això indueix un corrent en continu important en un sistema que està pensat per corrent altern. Això pot saturar aquests transformadors i, com s'ha donat en certes ocasions i sobretot a latituds més altes, acaba fent malbé aquests transformadors i pot fer caure la xarxa elèctrica en el seu conjunt i deixar tot un país a les fosques. Això ja ha passat. Nosaltres ens dediquem a modelar com, degut a les tempestes extremes, es distribueixen aquests corrents per tota la xarxa de transport elèctric d'alta tensió a tota Espanya. I ara, per millorar encara la resposta dels models i que correlacioni perfectament, s'ajusti perfectament a les mesures obtingudes in situ en algun d'aquests transformadors, que també ho han fet, ens hem dedicat a mesurar, en col·laboració amb uns investigadors experts en inducció electromagnètica de la Universitat de Barcelona, hem inferit quina és la impedància correcta que tingui inclús en compte la influència de les masses d'aigua que hi ha a la frontera entre el continent i l'oceà. Amb això hem obtingut una resposta fidedigna de la tridimensionalitat d'aquest fenomen. A partir d'aquí els models s'ajusten molt millor i això dona peu en aquesta publicació. En aquest mapa tenim l'Observatori de l'Ebre i aquestes línies de color roig són les línies d'alta tensió, per tant tenim molt a prop ben mesurades les variacions del camp magnètic de la Terra, per tant ja tenim una informació directa de la font que produeix aquests fenòmens, i a prop de la nuclear, a prop de la nuclear de Vandellòs, hi ha una subestació transformadora que puja i baixa aquesta tensió a 400 kilovolts o bé els baixa a 220 kilovolts. I aquest és un d'aquests transformadors, són transformadors enormes que costen molt si es fan malbé de substituir i de canviar, i allà, gràcies a una col·laboració anterior amb un grup de La Salle, de la Universitat de Ramon Llull,
ells van dissenyar un sistema de mesura directa d'aquests corrents en el neutre d'un d'aquests megatransformadors i gràcies a aquestes mesures, en ocasió d'algunes tempestes que van lleure en aquella època, l'any 2011-2012, podem comprovar la bondat del nostre model per veure si les nostres prediccions s'ajusten exactament o no a les mesures directament obtingudes d'aquests corrents. Per a l'Observatori ha sigut un canvi important perquè, malgrat continuar fent recerca bàsica, segueixen estudis del que es coneix com a relació sol-terra, com l'activitat solar ens influencia la Terra, però és una aplicació pràctica. També ho estem fent amb els estudis ionosfèrics per a avançar en predicció, en perturbació per a les radiocomunicacions. Però amb aquest treball és de les primeres vegades que de manera directa els nostres estudis són d'aplicació per a l'estudi de la vulnerabilitat de la xarxa. Això permet a Red Elèctrica d'Espanya o a Endesa i tal dissenyar estratègies de mitigació enfront a aquests efectes que els són molt dolents. Tenim planificat demanar un nou projecte a les convocatòries de projectes del Pla Nacional d'I+D, però tots aquests resultats són fruit de contractes directament finançats primer per Endesa i després per Red Elèctrica d'Espanya amb l'Observatori de l'Ebre. Val a dir que en el primer article que vam traure el signava també una representant d'Endesa i en el segon una altra de Red Elèctrica. D'alguna manera comencem a ser referents amb aquest tipus d'estudi a latituds mitjanes i baixes. Aquest és un fenomen que, sobretot pels efectes que van lleure en tempestes anteriors, per exemple, va lleure una tempesta l'any 1989 que va deixar tota la regió del Quebec al Canadà sense llum, va lleure el 2003, això depèn del cicle solar, que té 11 anys de durada, i pues això, cada 11 anys es repeteixen efectes d'aquestes característiques. El darrer cicle solar, que ha sigut de menys activitat, no hi ha hagut cap esdeveniment d'aquests extrems, però sí que és veritat que per primera vegada en el sud d'Europa s'ha demostrat que aquests efectes també són detectables a les nostres xarxes per uns altres motius que seria ara llarg d'explicar. Els articles aquests que han anat sortint, el primer el 2012, després el 2014 i aquest darrer ara fa un mes, són els primers al sud d'Europa. I altres països ens estan demanant col·laboració, ens estan demanant que els hi anéssim a explicar com ho podrien fer ells també. Vull dir que en aquest cas hem sigut pioners. Nosaltres hem identificat quins són els transformadors més vulnerables, quines són les àrees més vulnerables i on, el lloc on hauríem de tractar de ficar-hi algun remei, perquè en un cas superextrem, també és veritat, podrien tenir problemes. Hem demostrat que el nostre model funciona perquè hem aconseguit determinar de manera fidedigna com es comporta el terra fins enfront a aquest fenomen d'inducció a Vandellòs. Però això s'ha de fer per a tot el territori. El que pretenem amb aquest nou projecte, en col·laboració també amb aquest grup de la Universitat de Barcelona, és repetir aquest experiment per a tot el territori i així tenir un mapa de com el camp geoelèctric varia en tot el territori i així poder tenir el model el més precís possible per a tot el territori. També, per la nostra part, pretenem mesurar aquests corrents de manera, en aquest cas de manera indirecta, sense haver de dependre de les companyies elèctriques i haver d'actuar sobre els transformadors, ficant magnetòmetres just a sota d'aquestes línies d'alta tensió, entre torre i torre, ficar magnetòmetres i veure com aquests corrents generen un camp magnètic diferent al natural i d'allí deduir de manera indirecta quin és el corrent continu o quasi continu que està circulant per la línia. Això ens permetrà validar el model arreu del territori.